Des de la Mancomunitat de l'Alcoià Comtat es treballa per a donar un nou impuls als aliments i als productors i productores locals conscients de la gran qualitat de la producció agroalimentària de les nostres comarques. La iniciativa es plasma en una web que permet posar en contacte productes i clients per tal d'apropar els aliments del territori a totes les persones interessades en consumir productes de proximitat, respectuosos amb el medi ambient i de qualitat. En Agroalcoià Comtat es podran trobar productors i productores de fruites, verdures, olis, cerveses, carn i embotits, condimentats, productes ecològics, conserves, formatges, herbes aromàtiques, licors, vins o mels. Des d'Intercomarcal Televisió ens sumem a aquesta campanya i els convidem a conèixer els grans productes que s'obtenen als nostres pobles i, com no, a les grans persones que hi ha al darrere. Ens acompanyen. Bé, i continuem coneixent els meravellosos productes que ofereixen les nostres terres i tornem a parlar d'este or líquid, d'este producte que ens ofereix i que hem d'aprendre també a valorar-lo més enllà de l'ús quotidià, perquè el que ens ofereix també l'oli és aquesta tranquil·litat, aquesta calma, aquest benestar de poder-lo gaudir amb una torrada, amb una amanida, en el moment en què siga, i poder-lo compartir també amb tots i totes. Ara anem a parlar, a més, d'un projecte amb Miquel Àngel, amb el projecte Gratitud i el seu oli. Un projecte, a més, molt interessant que ara compartirem amb tots vostès. Primer de tot, Miquel Àngel, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies. Primer de tot, m'ha sobtat d'alguna manera Gratitud, el nom, no? D'on naix este concepte? Sí, és la marqueta que crea la meva cosina, que treballa a Madrid com a creativa. En realitat és la gratitud, ve en dos T's, és la suma de gratitud a la natura i actitud de fer coses sostenibles i ecològiques i repartir salut. Això, important. Uns conceptes que hem dit així molt ràpids, però sí que és cert que estem incidint molt en este dia, als productors que des de les nostres terres, concretament des de l'Alcúdia, en aquest cas, es reivindica el nostre territori, es reivindica la manera de fer artesanal perquè repercutís directament en un producte que arriba a les nostres taules i que ens ofereix, com bé has dit, salut i sostenibilitat i ecologia. Què vol dir tot això? Preocupar-te per l'entorn, que el paisatge estiga conservat, és a dir, que el nostre medi ambient, la nostra casa on vivim estiga protegida, la nostra manera de fer i la nostra tradició, tots aquests valors familiars que s'han fet i aquesta manera de fer, està tot representat dins d'aquests productes. És així, veritat? Sí, de fet, el que és la família, encara s'encarreguem de poder produir el que és l'oli de forma artesanal, perquè pràcticament encara s'arreplega tot a mà, i són varietats també autòctones en perill d'extinció, que són d'ací de la zona, de lo que és del comtat, i la idea és, poquet a poquet, donar un valor añadit i que la gent també conega aquesta labor tan laboriosa que fem el que són els agricultors, que poquet a poquet anar donant a conèixer també. És que és important, quan diem que cal reivindicar el treball de l'agricultura, el treball de l'agricultor, del llaurador, de la llauradora, que és important, a veure, perquè ells i elles ofereixen aquest manteniment que estem dient, conservar també aquesta part mediambiental, per dir-ho d'alguna manera, i aquestes varietats, que, quines varietats concretament són, Miquel Àngel? Sí, treballem normalment en blanqueta, que és la varietat d'ací de la zona, i a part estem fent alguna mescleta també en alfafarenca, alberquina, per poder també fer algun cupatge i llançar-la a nivell de premis, a nivell internacional, i donar també un altre valor añadit. Clar, és que ara parlarem de premis i parlarem de reconeixement també, perquè de vegades, com dient, nosaltres no ho creem, ho tenim com una cosa assumida i no posem en valor, i ja ho hem de descobrir. I programes com aquests, com diem, de la Mancomunitat, i que posem en valor, que hem de creure en la potencialitat dels nostres productes, perquè després veiem productes d'altres comunitats o d'altres països
escolta, completament que cal posar-los en valor també i que no n'hi ha cap problema, però com no anem a reconèixer els nostres, no? I de vegades no els coneixem i és un poc lamentable que no oferim productes com, per exemple, els que tenim ací. Productes purs. És important que les varietats, sobretot les de l'oli, facin que els productes pràcticament no tinguin mescles, són productes purs i al final que fa que pugen també el sistema immune i perquè tenen més polifenols i fa que previnguen malalties, que també és una altra de la filosofia i de la idea que tenim des de Gratitud per poder previndre, o sigui, oferir productes que previnguen malalties. És important també. Estem oferint un producte per un costat que ens dona calma, ens dona el fet de poder gaudir en el nostre paladar d'un producte alimentari de qualitat. Però és que a més ara, i més en tota la situació que hem viscut, no? Els polifenols es diu, no? Sí, polifenols. És una qualitat que tenen les nostres varietats, a més, i que ofereix, per exemple, l'oli Gratitud, oferir salut, bé, ara és el millor regal que podem donar, no? Sí, és una línia que volem desenvolupar, tant ja no només d'oli, sinó de mels, de fruits secs, que al final fan que realment ens previnguen a les malalties. Aquesta és una de les idees que volem complementar amb més productes i d'alguna manera que la gent ja no tinga que utilitzar productes químics per curar-se, sinó que es previnga en productes naturals, que aquesta és un poc la filosofia que tenim des de l'empresa i des de la marqueta familiar. És que, a veure, és molt important, jo penso que després de tot el que hem viscut i també aquesta fase dels últims anys del consumisme i la globalització que hem viscut excessiva ens ha fet reflexionar i posar en valor la nostra manera de treballar, que és aquesta micromanera, que realment a través de determinades famílies o grups d'amics, però en micro, per dir-ho, el micro també ha estat de vegades devaluat o considerat pejorativament, però és la nostra manera de ser, fer xicotetes coses que impulsen la nostra economia, la nostra activitat, el nostre entorn, i d'una altra manera també ens hem acostumat a consumir, a tindre molt de tot, i de vegades no és necessari tindre molt de tot, sinó tindre poquet però que siga bo. Vull dir, poquet, lo suficient, no necessitem més, però que aquest suficient que tenim a casa, doncs que siga de qualitat. Bé, i faig un incís, a casa, a la restauració, a supermercats, perquè no només hem de creure els consumidors i consumidores, també hem de creure altres productors i productores, almenys així ho entenem nosaltres, és a dir, altres productors o productores d'altres sectors, per exemple, l'hostaleria, pot creure també en els nostres productes, i creiem que Déu, perquè quan tots ens unim, jo penso que creem una sinergia, creem una potencialitat que tenim a les nostres terres, ara també hem descobert d'alguna manera que no som només platja, que tenim també uns recursos naturals a l'interior i patrimonials meravellosos, doncs també tenim uns productes patrimonials, per dir-ho d'alguna manera també meravellosos, amb aquests productes, per exemple, en Gratitud, que hem de poder gaudir-los a restaurants, a casa, o a qualsevol lloc. La veritat és que hem de fer aquesta reflexió, no? Els xefs realment són els guies de lo que és de la cultura culinària i dels productes de la terra, com Gratitud. De fet, Dan Barber, millor cuiner del 2018, ho comentava, que a part de ser els xefs i a Duriz, que també estem en contacte amb alguns dels xefs, d'alguna manera per donar a conèixer els productes saludables, ecològics i que siguin els guies que guien un poquet, que marquen un poquet en camí. Que marquen un camí, perquè aquesta col·laboració entre tots farà finalment que millorem i que tinguem una societat de benestar i econòmica millor. Ja hem descobert que això com estàvem fent-ho tal volta no funciona massa bé. Doncs anem a refer-ho, si no passa res. Nosaltres ens agrada reconvertir-nos, no estem acostumats. Així és, poquet a poquet anem adaptant-nos als mitjors i és això, el poder donar la diferenciació d'estos productes purs, d'estos productes saludables, que pugen el sistema immune, que facin que estiguem més forts, preparats, que això és el que un poc s'ha oblidat als mitjors ara en tot el que és la pandèmia i s'ha oblidat un poquet, que pugem el sistema immune i facin que estiguem bé i estiguem preparats per a tot el que pugui passar. És que és important tindre paraules, que les paraules de vegades sonen molt senzilles, però tindre benestar, felicitat, salut, són tres paraules molt senzilles que junts i juntes hem d'aconseguir poder-ho fer i, per tant, gràcies als productes com Gratitud ho podem aconseguir.
On podem aconseguir gratitud? Sí, bueno, la veritat és que és un projecte que realment fa pocs mesos que va, és un projecte familiar, ara apenas estem venent en tendes gourmet, així en Alacant, en una tenda gourmet. A nivell internacional estem en contacte també amb clients del Regne Unit, d'Algèria, de França, Alemanya, Àustria, en Estats Units o en la Índia. Poquet a poquet, és un projecte que pràcticament porta alguns mesos, però poquet a poquet anem donant-se a conèixer en el que és el projecte familiar. Em sembla important que de vegades, quan un projecte d'aquesta característica té un recolzament internacional, de vegades que com, ai, este producte ja m'interessa més. Jo penso que només ens queda que ens ho creguem nosaltres primer per a potenciar i situar i d'alguna manera més els nostres productes. Ens queda encara aquest camí per fer, però pense que anem fent recorregut amb propostes com esta de la Mancomunitat. Sí, s'agraeix, agrair moltíssim a la Mancomunitat, a vosaltres mateixa, el poder poquet a poquet donar a difusió. Agrair també als xefs que estan treballant també en els productes locals, productes de proximitat, i poquet a poquet anar donant a conèixer de cara als mercats internacionals que sí que reconeixen, sobretot els països nòrdics, reconeixen ja el que és la qualitat i així pareix que ens costa un poquetet. Però poquet a poquet, ahí està, clar que sí, poquet a poquet. Miquel Àngel, no voldria acabar sense que ens digueres estos dos productes, d'alguna manera, aquestes dues varietats que esteu oferint. Sí, el que és l'etiqueta esta aixina griseta és la marqueta és el que és l'AOVE, és el gratitud AOVE, ho tenim en 2,50 i en 500, litro, 2 litres i 5 litres, i també tenim el que és el format de l'ecològic, que al final puja el que diem, perquè s'arreplega antes, té més polifenols, el que són les olives, i fa que ens protegisquen encara més. I que finalment ser ecològic el que vol dir és que està preocupat per l'entorn, pel medi ambient, per el producte que finalment ens arriba encara més amb més qualitat, com diu, amb més polifenols, preocupant-se més per la nostra salut i que aquest producte arribi encara més per a nosaltres i ens faci més feliços i tinguem millor benestar. Doncs Miquel Àngel, moltíssimes gràcies. Enhorabona per aquesta iniciativa que jo penso que és important creure en el nostre entorn, creure també en que n'hi ha potencialitat, en que hi ha futur, en que és una opció de vida viure també de la nostra terra i jo penso que això s'ha de posar en valor. Moltíssimes gràcies per la vostra difusió i res, poquet a poquet anirem regalant salut, que és l'important, i cuidant-nos. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Soc Miguel Ángel Miralles, de l'empresa Mediterranean Natural Life, i m'agradaria presentar-vos gratitud. El concepte gratitud surt de lo que és gratitud a la naturalesa i actitud de fer les coses sostenibles i ecològiques. Després de diverses generacions surt gratitud per donar a conèixer el que són els productes purs i ecològics i així poder defendre's com a agricultors i com a productes sostenibles. Els terrenos estem a Alcúdia, a una pedania d'ací de Cocentaina i a lo que és a l'Alqueria d'Aznar, i tenim alguna plantació també en la Sarga, en Alcoi d'Ametllers. Entre els diferents productes hem començat en l'oli d'oliva i també tenim el que són les ametlles i diferents fruits secs. A part, també volem comercialitzar mel i diferents productes per ajudar també als agricultors i poder impulsar-los a nivell internacional. Els diferents punts de venda hem començat a treballar en alguns punts en Àustria, en Alemanya, en França, al Regne Unit, per exemple, i després s'han registrat en l'FDA en Estats Units i el registre de marca en Xina. Estem en algun portal, també a nivell nacional, com el de la Mancomunitat, i algun punt gourmet també. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.